Tots adorem Woody Allen. L'idolatrem d'una forma desproporcionada. No, millor així. Per a ell, qualsevol època era bona per veure Manhattan, amb les notes de George Gershwin d'acompanyament. Capítol primer. Sentia massa romànticament Manhattan. Vibrava amb la seva foto en blanc i negre i les seves interpretacions meravelloses. No, massa tòpic i superficial. Fem-ho més profund. Ell adorava Woody Allen. Per a ell, el seu cinema era una metàfora de la decadència de la cultura contemporània. I Manhattan, la seva primera gran obra mestra. O potser no. Potser va ser Annie Hall abans? Bé, tornem-hi. Manhattan és una obra mestra que posa les bases del cinema contemporani banyada en un clar obscur que t'engulleix en l'atmosfera de la gran ciutat que alhora és la metàfora dels personatges mentre t'emociones amb les notes de la música jazz de George Gershwin.